tal? Molt benvinguts una setmana més a Us Celebrem, el programa de Canal Taronja que els apropa a les festes i les tradicions de casa nostra. Avui no ens mourem de Manresa, i és que aquest cap de setmana se celebra aquí a la capital del Bages, podríem dir, la, la festa per excel·lència, no? la, la festa de la llum. Per això nosaltres volem dedicar aquest programa a parlar d'aquesta festa tan manresana que cada 21 de febrer commemora el misteri de la llum que es va produir l'any 1345. I per fer-ho hem convidat al programa a la presidenta de l'Associació Misteriosa Llum, a la Laia Munts. Molt benvinguda, Laia. Hola, gràcies. I tenim també el Joan Morros, que és el coordinador del Galliner, que és l'entitat administradora d'aquest any d'aquestes festes de la llum. Molt benvingut, Joan. Gràcies. Bé, d'entrada jo deia que cada 21 de febrer s -s -s es commemora aquest misteri de la llum, no? Laia, què és exactament aquest misteri? Així a grans trets, no? Qu -qu què va passar aquest any, el 1345? Jo penso que una mica el que va passar, no? tots, tots ho hem viscut i, i, hem, i hem sentit la història. No? Llavors, potser no em posaré a explicar aquesta història que és bastament coneguda i que, a més a més, si no, amb, amb aquesta festa d'enguany podrem tenir ocasió doncs, de, de seguir-la amb, amb, algun espectacle que després ens explicarà el Joan. Per tant, no entraré en aquests detalls, però sí que a remarcar que en un moment d'una crisi no? que es van trobar aquí a Manresa, no? que podria ser una crisi com l'actual, com aquests manresans, no? com aqu aqu aquests abans passats nostres, van tenir la força a l'empenta per per fer construir una sèquia que encara avui en dia porta l'aigua a la ciutat, o sigui, fer aquesta reflexió de de malgrat la situació que estàvem vivint, es van ajuntar i van van ser capaços d'aconseguir doncs eh, aquest aquest element que encara és és un símbol i és un referent perquè encara avui en dia és la construcció eh, que ens porta aigua, una obra d'enginyeria que a nivell europeu doncs té molta importància i a nivell de de ciutat i de Bages, penso que també ens la sentim molt nostra. Per tant, no entrarem en aquest detall si per això posar aquest apunt. Mm -hmm. Per tant, seria un bon exemple no, per la situació actual, no? aquesta unió que amb aquesta força van aconseguir eh, superar aquella crisi i podríem traspolar a, a l'època actual. Exacte. Um, Laia, una de les peculiaritats d'aquesta festa, tot i que hi ha l'associació Misteriosa Llum, és que no us encarregueu vosaltres uh, d'organitzar tots els actes, no? Com funciona? La festa de la llum és, jo penso que és, és, és una... És un simbolisme ja en si, per si mateixa. És una festa que està catalogada al patrimoni festiu de, de Catalunya i que neix de la programació que proposen les entitats de ciutat, i això és molt important. O sigui, la nostra entitat, que és l'Associació Misteriosa Llum, el que fem, la funció que fem és vetllar, perquè cada any no, doncs hi hagi una festa, hi hagi un programa, hi hagi una entitat administradora, i puguem gaudir de, de, de la programació doncs, que les entitats de ciutat hagin fet. Per tant, és, és una festa que penso que és molt important remarcar això, que surt del poble, no? que, que són aquestes entitats i associacions que amb el seu esforç proposen un acte i que hi donen una continuïtat. Això sí, cal després que hi hagi una entitat administradora que ajudi doncs, a, a recollir tota aquesta programació, que també hi dongui el seu toc i posi la seva essència, no? I, i, i després, finalment, que l'Ajuntament hi acompanyi i, i ajudi doncs, a, a acabar de confeccionar aquesta programació, a vegades amb, amb, part econòmica, també, que és molt important, i aquest any penso que també un tema que hi havia molt important sobre la taula era i amb les mesures de seguretat que ens tocava no? tenir en compte, doncs saber què podíem fer, què no podíem fer, vull dir que sort n'hi ha hagut, penso, que s'ha anat tots plegats de la mà i que després el Joan explicarà més bastament el, el seu programa, però que, bueno, que, que ha pogut sortir malgrat tot, com ells diuen en el seu cartell, un programa no? que amb la situació que estem vivint doncs és un programa prou digne, que tenim eh, festa, per... no en diem festa, en diem la llum, però tenim activitat i programació per aquest any, quan en un moment com l'actual doncs, hi, ha, hi ha ciutats hi ha, no? que s'ha deixat de programar, i hi ha una entitat administradora que penso que també ha estat la clau, no? que, que potser no han pogut lluir prou no? com ho hauríem fet, però que sí que ha sigut molt, molt important perquè s'han sapigut anar adaptant a la, a la rapidesa que ens demanava no? el, el moment d'anar canviant coses i a la flexibilitat i alhora sempre en positiu per sumar-se i anar cobrint i anar proposant actes i anar proposant activitats que em sembla que ja potser n'hi algunes que ni, ni les tenim recollides en el programa, o sigui que i felicito l'entitat administradora per aquesta feina camaleònica de, en cada moment, saber-se anar posant el no, servei i proposant sempre en positiu. Jo penso que això ha estat també un encert. Mm -hmm. Com deia la Laia, aquest any els hi ha tocat al galliner, no?, administrar aquesta, en teoria, festa de la llum, no?, tot i que, Joan, dieu que aquest any res de festa, no? No li, heu, no li voleu dir festa. Sí, eh, a, a, a l'hora d'encarregar de, el cartell, que és una de les atribucions, diguem, de, de l'entitat administradora, eh, uh, i nosaltres ho vam encarregar amb el David Calvet, que és un dissenyador que, que treballem mm. conjuntament al Cursal i això, a l'hora de dir, bé, i el contingut, què, què fem? No? Hi havia el referent de la festa major amb què la, la dissenyadora del cartell doncs, va tenir l'ocorrència, bueno, la bona ocorrència, en el millor sentit, dels gegants, doncs, posar-los una mascareta, no? perquè, és clar ens semblava que, que va fer un cartell convencional, com si no passés res, quan, quan estan passant moltes coses i quan deu haver anat d'un pèl de que no es fa res de la festa, eh, ens Semblava. I, per tant, en un primer disseny, doncs, era la Festa de Llum, que és el que, lo que és, però després, donant-hi vols, dir, eh, ja que la normativa diu que no es poden fer festes, no es poden fer festivals, no això, doncs, mira, traiem la paraula, la paraula festa i, a més a més, hi posem aquesta frase, no sé si és enginyosa o no, però, en tot cas, que queda clar, no? Malgrat tot, la llum. I això vol dir que es podia haver fet, com de vegades ha passat a les festes majors de, de poblacions catalanes, pues no es fa festa major, ja està, mm. l'any que ve ja ho veurem. En el cas de Manresa es va salvar doncs, amb el que es va poder i aquesta festa de la llum s'ha pues, salvat d'aquesta manera, però que quedi clar també doncs, que, que és una festa especial, que fins i tot podem dir que, que no hi posem el nom de festa, tot i que la viurem com una festivitat i que contents de poder-la poder mm. fer, no? que malgrat tot eh, heu pogut programar diversos actes. Sí. I com a entitat molt relacionada, no? o sigui, totalment vinculada amb el món del teatre els teatres i els cinemes són protagonistes no? d'aquesta sí. celebració. Quan, quan des de l'associació i des de l'Ajuntament ens van proposar el Galliner doncs, de, fer, de ser l'entitat administradora, ara els darrers anys crec que l'hora de proposar-ho a les entitats es busca que, la, que les entitats compleixin algun tipus d'efemèride, mm. i en el nostre cas doncs, fèiem els 25 anys, i per tant doncs, quan ens ho van proposar doncs, ho vam acceptar, però la, la Constitució oficial o, la, de, que, de, que, érem els amistors ja era el mes de juny, i per per tant, ja estaven ja en pandèmia, no? Mm. I per tant, a l'hora de pensar possibles coses, ja érem conscients de dir que serà una festa molt especial, veurem el que fan les entitats, que és tota la part tradicional, mm. i, ve, i veiem què podem fer nosaltres. No? I per això, de seguida vam pensar que, que perquè es pogués assegurar que ho faríem, eh, vam pensar de fer un recull, d'informació, fotografies, cartells, testimonis de persones que han estat vinculades al llarg de la història amb el món del, del teatre i del cinema, perquè, a més, aquest any eh, a Manresa se celebren doncs, els 60 anys de Plàcido i els 125 anys de la primera projecció de cinema que es va fer al, al desembre al Teatre Conservatori de l'any... Bueno, ara no me'n recordo quin any. I, per tant, doncs, eh, vam decidir fer això. I, per tant, el que hem estat fent durant, durant mesos eh, una feina molt de formigueta que hem fet molt contents i feliços d'haver-ho fet, és recollir més de 800 fotografies i cartells que ens han facilitat gent que ho van actuar ells o que van actuar els seus pares o que van actuar els seus avis. Estem parlant de teatres eh, de, del, segle, del segle XIX, de mitjans del segle XIX i finals del segle XIX, principis del segle XX, i amb el cinema a principis finals del segle XIX i principis del segle XX, doncs els cinemes, que en molts casos van ser cinemes i teatre, no? El Cursal uh -huh. era un cinema, conservatori un cinema, cinema teatre, l'Olímpia era un cinema teatre, l'Apolo era un cinema teatre, i per tant anava molt lligat. I això és el que hem estat fent, i ara doncs, aquesta setmana, perquè això d'internet, en fi, no té un dia d'inauguració, diguéssim, no? hem fet un, un web i també juntament amb el web de memòria.cat, perquè és un tema també de, de memòria, doncs hem anat posant, estem posant, vaja, si algú entra a la pàgina web que es diu Manresa.cat, doncs veurà que posa en construcció i que serà durant temps a construcció. Entre altres coses perquè aquestes 800 fotografies que la gent ens ha enviat, algunes encara no les hem pogut ni posar, diguéssim, no? i per tant les anem, les anem posant. Es tracta de que és un web, en realitat dos, amb què hi ha tot d'informació relacionat amb això, amb diferents estructures, i que la gent doncs, podrà, podrà visitar. Però, més enllà d'això, teníem previst de poder fer unes visites presencials amb grups de, de 8 o 10 persones, ja, ja ho limitàvem molt per veure si, si ens donaven l'autorització i fer unes visites per aquests espais, concretament per 16, eh, amb la nova normativa, la, la que està ara en vigor, que és la del dia 8, de, dia, el dia 8 de febrer, doncs diu que no es poden fer visites ni de 6, ni de 5, ni de 4, i en fi, ben just que puguis anar sol pel, pel carrer, quasi, que sol sí que ho pots fer. Què podrà fer la gent? Doncs, per una banda, podrà anar a aquests 16 espais en què aquests dies, avui i, i, i ahir, ja es van començar a posar uh, unes plaques en cada un dels edificis, que a part de la fotografia i a part de l'explicació, típica d'una placa d'aquestes característiques hi ha un codi QR que et porta a fer una visita diguem, més virtual tant si la fas des del lloc com si la fas des de casa i una de les gràcies que tindrà és que hi ha unes audioguies i tu posaràs davant dels carlins per exemple, eh, que és la, la quina es va inaugurar i aquesta placa doncs hi escoltaràs l'Alicia Puertes actriu manresana que explica la història dels carlins en dos o tres minuts i de cada un d'aquests set espais doncs tenim l'Emma Vila-Rassau, tenim la Montplans, tenim el Jordi Bosch, el Pep Cru, la Sílvia eh, i després veus manresanes com són l'Eduard Font, o com és la Pilagonyi, uh -huh. o com és el Xavi Serrano, el Jaume Ferrer, 16 veus potents que expliquen la història d'aquests 16 espais, i això tindrà també una gràcia, penso, especial de sentir la veu de persones que, mira, aquesta veu em resulta familiar, no?, uh -huh. I a més és, és un, una feina que heu fet que quedarà, vull dir que sí. no és només per aquesta celebració, sinó que quedarà... Mentre eh... internet existeixi Exacte. i això. I després també per, per substituir aquestes visites que no s'han pogut fer, el que ja teníem un pla B, que era a la plana de l'OM fer aquestes visites, aquestes xerrades, fer-les Uh, virtualment, mm -hmm. la gent es podrà estar sentada es podrà estar sentada a la plana de l'OM i veure uh, amb el Francesc Comas explicant, mm -hmm. doncs mira, aquí hi havia el cinema Catalunya, aquí hi havia el cinema Olímpia, cartells de, de, de dintre, i això doncs ja ho hem començat a fer avui, dijous, i ho anirem fent a la, a la propera sessió, per la gent que ara ens està veient, doncs uh, serà el dissabte a les 12 del migdia, a la plana mm -hmm. de l'OM, i també el dilluns a les 12 del migdia i a a 6 de la tarda. Això és entrar a la pàgina del Cursal o anar a les taquilles i recollir una invitació, és gratuït, i amb l'aforament limitat a les 80 persones que acaben a la plana de l'OM, i això substituirà, substituirà la visita aquesta que anàvem a fer, i encara un pla C, no? perquè hi, hi ha gent que a la millor no s'atreveix i lògicament ni anar a la plana de l'OM, hi ha gent que no s'atreveix a venir al Cursal, hi ha gent que no, que no surt de casa, que no sí, ha sortit sí. en un any. No? Llavors això ho hem gravat aquesta setmana i el dilluns de la setmana, de la setmana que ve, el dia 22, es començarà a passar per, per, canal, per canal Tronja, ja vosaltres mm -hmm. informareu dels horaris i també estarà penjat en un YouTube i per tant la gent podrà veure la xerrada gravada i, i podrà fer és un, el plaer, diguéssim. Uh -huh. uh, molt bé, Joan. Un dels actes eh, que és tradicional en, aquest, en les festes de la llum cada any eh, són els pregons, tant l'infantil com el pregó institucional. L'infantil ja, ja, ja ha tingut lloc aquest dijous i en el cas del pregó institucional també, no, des del galliner heu triat eh, una persona molt, molt vinculada Sí, vam fer un procés semiparticipatiu perquè algú diu, bueno, però en bueno, el fons ho heu triat vosaltres, és veritat. Però vam demanar l'opinió a, a la gent que va voler, de manera que hi van haver 300 persones que ens van proposar noms de possibles pregoners o pregoneres i amb aquests 70 noms que ens van proposar les 300 persones eh, nosaltres vam fer un procés que és el que fan les entitats, dic, doncs aquí, aquí li proposem, no? I després d'uns debats, ara les reunions sempre són virtuals del galliner, doncs amb les 12, 13 15 persones que solem estar a les reunions doncs va sortir que potser la persona, bé, bueno, potser no, que veiem tothom clar que la persona més indicada doncs era el Valentí Oviedo que era una persona que va començar sent un col·laborador del Galliner mm -hmm. fa molts anys quan era un jovenet, ara també ho és però no tant, i després doncs va ser gerent del Cursal després va ser gerent de l'Auditori de Barcelona, després va ser gerent de l'Institut Municipal de Cultura de Barcelona ara és director general del Gran Teatre del Liceu i qualsevol dia aquest serà conseller de Cultura o ministre de Cultura de l'Estat espanyol, fent, fent bromes a part. En fi, el demà divendres a les 7, de, a les 7 del vespre, al Teatre Conservatori, i ho hem fet al Teatre Conservatori per dues raons, una perquè a l'espai on es fa, a la sala de plens, és molt limitat l'aforament, mm. i l'altra que el fet de que sigui teatral, Valentí, pues, bé, estarà una mica com a casa, no?, amb aquest teatre també entranyable que és el Conservatori. Per tant, tothom que vulgui, crec que encara queden algunes invitacions uh -huh. perquè l'aforament també és reduït, pot venir demà a les 7 de, del vespre al Teatre Conservatori on el Valentí dirà el, el pregó, pregó que la gent podrà després agafar perquè sí que estarà imprès, estarà allà, uh -huh. i també es podrà veure per streaming simultàniament que la gent ho estigui veient, els que estiguin allà. Mm uh -huh. Parlem una miqueta del dia pròpiament de la llum, no? el 21 de febrer. Eh, quines novetats o quins actes sorpresa que, com havíeu anunciat anteriorment, teniu preparats? Bé, aquí s'ha de, aquí de dir que la, diguem, les atribucions de l'entitat administradora són això, el, el cartell, uh -huh. el pregoner, fer un acte, que si pot ser quedi, Sí. i i ja està i si una entitat s'anima doncs, i fa més actes, doncs perfecte. Clar, nosaltres el que hem anat veient, perquè hem estat com deia l'AI, en contacte amb les entitats dir no, nosaltres no farem això, nosaltres no farem això, mm. nosaltres no ens deixen fer això, nosaltres, en fi, i veus que va caient tot el que és tradicional, no? I dir, bueno, pues doncs, si si sembla bé, pues doncs nosaltres pensem més coses, no? I, I imaginació i ganes i il·lusió en tenim i per tant, doncs, bueno, anem anem farcint, per dir una forma un programa que ara molta gent, quan el vegi, si no el compares, no? Dic, bueno, doncs déu nhi -do el que es fa, per vist que, malgrat tot, no d'això, déu nhi -do el que es fa. Ara és a base de dir, com, com que no es faran un, tot un seguit de coses, no? que després la Laia també en pot parlar, de l'aixada i, i els, els, els actes més tradicionals, que aquests queden explícitament entre cometes prohibits de fer i per tant no es poden fer, nosaltres vam anar fent. Una de les coses que teníem ja previst de fer algun any i que en aquest cas, doncs, dius, ostres, doncs va, ara és l'oportunitat, és, nosaltres tenim allà al Cursal aquests dos personatges, Jan i, Júlia, que són uh -huh. molt entranyables i molt estimats pels nens i nenes de Manresa i del Bages, i era fer una versió, com fem el Sant Jordi o com fem el primer Nadal, no? doncs fer una versió de la, explicant els dos germans, Jan i Júlia, explicant doncs, la, la, la llum i la seca i això, no? Primer això ho estàvem fent doncs amb amb els sectors reals i tal, després també en mm -hmm. veure no podrem fer venir a les escoles aquests dies avui o demà. Eh, mm -hmm. bueno, demà ja sí, és sí. demà ja és festa per a les escoles, però vaja, no ho podrem fer, -ho, goita. Assegurem el tret, ho filmem i fem una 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 filmació d'aquesta història i si l'any que ve la podem fer amb personatges reals, doncs perfecte. I hem fet una una filmació que mal m'està dir-ho, que ha quedat molt bé, jo no hi he tingut res a veure, però ha quedat molt bé gràcies doncs, a que la Cristina és una gran guionista, la Sílvia una gran directora, el, la Eva Arimany, que és, tot és personal del Cursal, eh, que és una dibuixant excel·lent, el Jaume Ferrer, la part tècnica, i ha quedat molt bé i això dura 12 minuts, s'ha enviat, es va enviar ahir a les escoles i per tant eh, avui eh, segurament molts nens i nenes o, o, ho hauran vist a l'escola perquè els hi hauran passat perquè en 12 minuts s'explica d'una forma molt entretinguda la història de lo que, de el lo que, demanaves al principi la Laia, del doncs, <laughs> Veient, aquest, veient aquest uh, aquesta filmació de Jan i Júlia i la misteriosa llum, bueno, veus els personatges, una forma molt bé, divertida i veus la història de què va passar i, i com va anar tot, no? els bisbes i tot això. I per tant aquesta és una altra cosa que, doncs, que ja ha quedat i que ja quedarà i si l'any que ve es pot fer en viu, pues perfecte, sí. però en tot cas l'hauran vist més gent aquest any perquè és clar, internet mm. té aquesta cosa que és clar, aquests dies l'estan passant a, tots, a totes les escoles, no només de Manresa perquè hi ha, hi han no sé, a Sant Fruitó, a Sant Padó, Sallent, Balsarenc, mm. tenen molta implicació també amb la seca, la seca. i per tant, sí. a part de que moltes fan festa quan a Manresa és festa i per tant, eh, l'1 de la llum, pues, els hi sonarà més o menys, però també també ho estan passant i, uh -huh. i, i han rebut inputs de ostres, que xulo que és i, i quina manera més agradable de d'assabentar-te, que és una mica això, no? de, de preservar la memòria, digue, el que va passar, no? unes uh -huh. persones que es, van, que es van ajuntar, que van posar doncs, tot el que fes falta per aconseguir aquesta, aquesta séquia. Uh -huh. A banda d'aquesta aquest, vessant més infantil, el diumenge per exemple, a les 21.21 què anunciàveu que hi hauria? Una acció sorpresa. Sí, sorpresa, però ja, ja no les veiem, perquè en fi, Perquè si no seria tan sorpresa que ningú no ho sabria que la fem, diguéssim, no? No, es tracta, són d'aquestes coses que a vegades el, el Galliner, que treballem molt uh -huh. amb el brainstorming, no? La pluja, la pluja d'idees, de dir, de, ostres, estem al segle XXI, estem a l'any XXI, la festa de llum és el dia XXI, doncs va, per què no fem que a les 21 hores 21 minuts passi alguna cosa que tingui que uh -huh. veure amb la llum i que la gent que surt i els balcons i les finestres doncs, tingui excuses i són grans d'explicar-ho amb els més petits de dir què, què va passar no? i per això durant dos minuts d'aquest dia 21 a les 21 a 21 amb la música de suport de, de Ràdio Manresa amb totes les seves emissores, la música que va fer el Manel Camp a Fusion eh, fa molts anys eh, dels gots del gots de la llum, doncs hi haurà una acció eh, que només dient que hi ha la col·laboració o la participació de Xaldi, ja més o menys la gent pot veure per on anirà, i que si la gent que vol i surt, doncs a més a més surt doncs amb un lot, si encara en tenen, o amb un mòbil que faci llum o amb una bengala que nosaltres regalarem aquests dies bengales a la gent que vingui al Cursal, uh -huh. o amb una espelma de les que haurà sobrat el dia abans de, de la gent de l'Òmnium en fi, surten els balcons i les finestres des de 21 punts, no podria ser d'altra manera, passaran doncs, coses que no duraran 21 minuts ni 21 segons, sinó poc més de dos, dos, minuts. i serà, serà bonic, serà maco, i la gent que vulgui doncs, podrà fer fotografies, i després en farem un, un muntatge, i segur que vosaltres també ho cobrireu mm, des d'alguns turons perquè hi ha llocs molt emblemàtics des d'on passaran, eh, això que ha de passar i que és la part de sorpresa que la gent veurà eh, el, el dia, el dia, el dia 21, 21, a les 21, 21 eh? a les 21 i 21, doncs ho veurem, aviam, aviam què passa i a banda també us heu atrevit a fer com un espectacle itinerant, no? Sí, sí això, amb la idea de di... ah, dir doncs, va, anem buscant <coughs> coses no? el, el Pep Callau, eh, durant tota la pandèmia, ell que va amb aquesta furgoneta, com va fer en el seu, en el seu moment el mm. Quim Masferrer, doncs va, anem a fer un cerca vila que sigui, diguem, itinerant i que no sigui amb la gent al darrere, que això no és possible. No? I, per tant, el Pep Callau el tindrem el diumenge al matí de les 12 fins a les 2, voltant per tots els carrers de Manresa i els barris de Manresa, i perquè no he dit que el del 21-21 hi ha la implicació de tots els barris de Manresa. Uh -huh. Aquests 21 punts estan repartits des del Xup fins a la Font dels Capellans, la Balconada, la Mion, vull dir, han... els 21 punts estan... bueno, a Susans de 20 n'hi ha més de 21, això això ha sigut un problema, però vaja, eh, hi ha la implicació de totes les associacions de veïns i, i el Pep Callau passarà doncs, per tots aquests llocs amb el seu xou desficar-se amb la gent i demanar-los si saben què és la llum o què és la sèquia o si saben que al vespre passarà això i, i estarà això amb un músic, amb un xanquer, tirant confeti i per tant un acte, un acte més, diguéssim familiar, eh? Sí, sí, sí. I a banda de tot això, com que al Cursal sempre passen coses, també hi hauran eh, durant aquests dies, no?, dijous, divendres, dissabte, diumenge, també hi hauran... Sí, de fet ja vam començar el dimecres, no?, que vam fer mares i filles per gent gran, demà divendres farem buos per gent jove, uh -huh. el dissabte, el matí farem el rigui per xics, uh -huh. que celebrem els 14 anys del Cursal, que coincideix també que és el dia 20 de febrer, que també jo crec que va ser un petit miracle, doncs, i, el, I per tant, bé, potser amb la història, mira, hi va haver la sèquia, pot també va haver el corsal més modest, però déu-n'hi-do el miracle que va ser mm -hmm. que a Manresa tinguem el, el Cursal i el diumenge tenim el l'Ara Malikian, aquest violinista que ara és superfamos, mm -hmm. del qual tenim dues funcions plenes i el, i el dilluns encara, que també és festival a Manresa tindrem la gent de Set de Màgia, de Sant Vicenç mm -hmm. que faran un espectacle de màgia i per tant celebrarem també aquests 14 anys del Cursal cada any normalment fem una o dues coses aquest any hem fet 5, 5 espectacles al, al Cursal per això, per anar confeccionant aquest, aquest programa, que ja dic, no serà de coses tradicionals, però sí que hi haurà molta activitat i, i hem comptat amb la col·laboració mm. de, de gent per, per poder-ho fer. Déu n'hi per això, no? I malgrat tot, eh? com diuen ells, <laughs> i malgrat tot la llum, i malgrat tot, Déu n'hi do, quants actes culturals hi haurà en aquests dies a Manresa. Bé, bueno, és el que diu el Joan, no? que heu anat suplint no? coses que han anat caient. O sigui, clar, trobarem a faltar, si, si revisem el programa, no? Aixem. doncs, tota la, la ballada d'imatgeria no? que es feia el diumenge al matí o, o el dia festiu, el 21, fos, mm -hmm. fos el dia que fos, doncs això no hi podrà ser perquè la normativa no ho permet. No? Llavors s'ha pues, muntat aquesta rua amb el, amb el Pep Callau. Vull dir que ha sigut un encert i una sort que, que com a entitat administradora doncs, hagin pogut anar tenint aquest, aquest reflex ràpid no? també d'anar proposant i d'anar engruixint i que et mires el programa i és el que diem, si, si tu no ho compares amb un, amb un altre any, dius, home, doncs, pues, déu nhi mm Hi ha alguns actes més simbòlics que potser es perdran aquest any, per exemple, un acte com el Misteri, no? que aglutina moltes entitats de Manresa, no? que, que explica també molt bé doncs, tot, tota aquesta història, no? I, i que també és, això és un referent de la festa, doncs, per exemple, que aquest any aquest acte no, no el tindrem. Esperem que, que la situació millori i que, el, bueno, que un altre any doncs, hi torni a ser. No? Vull dir que serà un any on actes que sempre es venien fent i que formaven part de la festa, que, són, que formen part inclús d'aquest inventari de patrimoni del festiu de, de la llum, doncs que no hi podran ser, però bueno, que malgrat tot no, tenim un programa doncs, que, que fa goig i que... Alternatives, Exacte. no? Exacte. A banda del misteri que, que no es podrà fer, l'arribada, aquesta escenificació no, de l'arribada de la llum i l'aigua, tampoc es podrà fer en directe, físicament, amb tota la gent que hi anava, però alguna cosa sí que heu fet, no, Laia? Sí, sí, sí. Bueno, jo penso que, que també s'ha anat buscant solucions, que això, tot el que és l'arribada de la llum i l'aigua s'han registrat, o sigui, es va anar a Montserrat, es va anar a buscar la llum, uh -huh. es va anar a, a, al Parc de l'Agulla a buscar l'aigua, no? I després, un altre dia, doncs, ens vam trobar en el monument de la llum i l'aigua i es va, es va gravar tot aquest simbolisme i això es passarà per Canal Tronja, mm -hmm. i, i, i fèiem una mica el comentari també de dir i trobes a faltar, o sigui, en una festa el més bonic és la participació, i és la gent, i és aquest trobar-nos i és l'experiència i la vivència, i en aquest cas, quan ho has de veure per una pantalla no és el mateix, no? però sí que haurà estat una solució per aquest moment, poder-ho retransmetre, i també pensant doncs, que, bueno, que també hi pot haver coses positives que potser per un altre any poden quedar, i el fet de filmar segons quines coses, no, uh -huh. no és el mateix que poder-ho viure, però també és una alternativa per si algú no es pot acostar amb un acte, doncs, també pot ser una cosa que, que es pot pensar, no? que uh -huh. pot quedar. El que sí que es podrà fer, potser en format una mica modificat és el tema de, com ha dit abans el Joan de l'encesa de la nova llum i els jardins de llum no? això sí que es, que sí que es mantindrà a la nit abans de, del, sí. dia, del 21 de febrer Sí, l'encesa de la nova llum, això ho organitza Òmnium Cultural mm -hmm. sí que és cert que no serà l'acte que sempre feien en la plaça Sant Domènec amb la crida que ens feien a mm -hmm. anar a encendre espelmes, aquest any la crida l'estan fent que ens mobilitzem no, els mateixos ciutadans i que posem espelmes al balcó que ells se'n pot anar a buscar allà a la seva seu però que també si no doncs, si tenim espelmes doncs ho podem il·luminar cadascú a casa seva i penjar imatges i, i deixar que que Manresa no, uh, s'il·lumini uh -huh. per aquests dies de la festa i després uh, crec que és a la, a la plana de l'OM, no em voldria equivocar, que també fan un acte no, a l'espai de plana de l'OM uh -huh. uh, per tant serà una encesa diferent però hi serà i els jardins de llum Uh, hi ha tot un programa no, uh -huh. extens, els tenim tant el dia 20 com el 21, i també s'ha buscat, jo crec que se'ls ha donat força, no? que, com dèiem, també potser per suplir mancances que que a la festa doncs, alguns altres no, actes no hi poden ser, doncs els jardins de llum tindran força força i pensem que, bueno, que la gent pot ser una bona oportunitat també per, per gaudir-ne. No? Uh -huh. I dues activitats que no se celebren ben bé al cap de setmana de, de la llum, però que estan molt relacionades i que formen part d'aquests actes de les festes, són la Fira de l'Aixada i la Transèquia. No? En aquest cas, la Fira de l'Aixada s'ha <coughs> hagut de cancel·lar. Sí, per temes de normativa no, no han pogut programar-la i no la podien celebrar com, mm. com estava previst i llavors s'ha hagut de cancel·lar i sap greu perquè penso que és un dels emblemes no, també i, i dels símbols mm. d'aquesta festa i per tant esperem que l'any vinent puguem recuperar tot això eh, de la festa al carrer i, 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 i aquest món de les entitats no, que et mm. -hmm. fer actes que jo penso que és de les coses que també s'han trobat més a faltar, no? Vull dir que algunes mm. coses, algunes activitats culturals ja les hem pogut anar recuperant, però aquest trepitjar carrer i aquest viure... Encara no. Encara no. Mm -hmm. I la transèquia com, com es desenvoluparà, no? La transèquia no s'ha suspès del tot, no? Podríem dir? <laughs> com com l'entenem nosaltres, Exacte. sí, però alguna cosa... Bueno, la transèquia és un esdeveniment que és festa i és trobada i és no? una festa de l'esport a l'aire lliure i sobretot es convida molt a, a participar-la en grup. Llavors, tal com l'entenem d'altres anys, no? que aquesta és la 37a edició, pensem que sí que no, no serà el mateix. O sigui, el que estem proposant aquest any és una edició en format online, com, com s'està proposant amb, amb d'altres esdeveniments, perquè la normativa no ens permet uh -huh. fer altres tipus de planteig i sobretot molt vinculada amb una causa solidària, perquè és que si no, tampoc no, no s'entendria massa no? El, el, projecte. Llavors sí que hem allargat amb el temps de que eh, no ens concentrem tots, no cal que anem tots el dia 7, no? que, que tots tindrem el record potser de la transsequia de l'any passat, que va ser dels últims, últims esdeveniments dades. massius que vam poder viure, mm. doncs bueno, aquest any no cal anar-hi tots el dia 7, millor que no, sinó que tindrem tot un mes per fer-ho, es demana que es faci doncs, amb el grup Bombolla o individualment, hi haurà uns recorreguts pensats doncs, que si hi hagués confinament municipal, doncs, cada un d'aquests municipis de Balsareny, Sallent, uh -huh. eh, Sant Fruitós, Sant eh, que se senten molt la seva la psiquia, ells en diuen la síquia, se l'estimen moltíssim, doncs, que també puguin gaudir de la síquia, que puguin fer aquests recorreguts, i si no estem confinats, doncs, bueno, el recorregut sencer, no? ara que hi ha és comarcal, doncs es podria fer inclús algun tram entre, entre municipis i que qui no pugui venir, doncs que pugui imprimir-se el dorsal si vol col·laborar per uh -huh. la causa solidària i que, que pugui anar-la a fer el seu aire allà on, allà on estigui. No? Uh -huh. La qüestió és fer una crida a l'esport i fer una crida sobretot a fer una aportació per un projecte que tenen en conjunt el TAIA i Fundació Sant Andreu de, uh -huh. de Quim Enresa i un projecte d'investigació de temes Covid que explicarem més extensament Uh -huh. el dia que fem roda de premsa per presentar-la, però que, bueno, que sapiguem doncs que va per una causa de comarca no? i que pensem que és important que tothom hi col·laborem. Uh -huh. I una causa que, que ens afecta a tots, al cap i a la fi. Molt bé, doncs, Laia i Joan, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Deixa'm sí. dir una cosa final, aprofitant ara el que deia la Laia. Clar, també és tradicional, i això és així de, de dur, de que la gent per la llum solia marxar, diguéssim, no? Sí. Ara, aquest any, hi, hi ha una mica d'ironia, però és així, serà segurament l'any amb tota la història, que més manresans s'han quedat a menresa el dia de la llum en aquest cas gràcies al confinament, per això es havia de fer també la festa de llum, perquè si, si a sobre estem confinats encara que ara, si comarcalment, però vaja, segur que serà l'any en què més manresans i manresanes es queden a Manresa el dia de la llum. L'hem d'anar a Barcelona, el Corte Inglés, o Andorra, tot això, no, no serà ser, i mira, algun avantatge ha de tenir, malgrat tot, la llum. Doncs... I jo volia sí, dir, vaja. Re, ràpid, un agraïment molt, molt gran a totes les entitats que, malgrat tot, han programat, el Galliner com a entitat administradora, perquè hi ha, ha, posat, i ha sigut i s'hi ha sumat a l'Ajuntament també per apostar no? en tirar endavant a la festa i per tant fer, fer aquesta crida també de que molta gent que no marxarà aquest any doncs que gaudeixi d'aquesta fe, festa i de tots els anys programats. I malgrat tot, doncs, esperem que els manresans i en general tota la comarca que ara ja ho poden fer, que gaudeixin d'aquests dies de, de la llum eh? no direm de la festa de la llum però d'aquests dies de la llum Moltíssimes gràcies als dos per acompanyar-nos i amb tots vostès ens retrobem la propera setmana a Ho Celebrem